El més matiner ha sigut Germán Siscar, que ha votat a 9:45 a l'Institut Montsià. El regidor fins ara de Plataforma per Catalunya aspira a obtenir representació per la candidatura municipalista Som Amposta. Hem fet la feina durant tots aquests anys, espero que la gent li hagi agradat la feina que ha fet Som Amposta i que sigui un inici, no? Que Som Amposta pugui entrar, si podem entrar en força, i bé, i esperar haver-nos guanyat la confiança i el respecte de la gent. L'alcaldable del PSC ha votat a 10:00 al museu. Amb 2 regidors al 2015, Francesc Miró busca donar la sorpresa i ser la segona força. Demana una participació almenys tan alta com la del 28 d'abril, que va donar la victòria a Pedro Sánchez. Animo tothom a la participació, perquè en la mesura que hi haurà molta participació, el lideratge polític que imposta i la representativa de l'Ajuntament serà encara més equitativa i, per tant, serà en benefici de tots els homes i dones d'Amposta. La màxima expectació s'ha generat entorn a 11:00 amb la votació de l'actual alcalde Adam Tomàs al Col·legi Miquel Granell, on estan cridats a votar més ciutadans. Esquerra busca revalidar la majoria absoluta en un dels interrogants de la jornada a la capital del Montsià. Tomàs demana la confiança dels ciutadans per 4 anys més. Primer que res, esperem una alta participació, perquè al final els resultats, si alguna cosa els avala, és la participació elevada. I l'altre, evidentment, pensem que aquesta legislatura no ha sigut una legislatura d'una confrontació ni de cap cosa molt polèmica feta per l'equip de govern com per a que la ciutadania no validi la seva confiança en nosaltres. Un poc abans ha estat el torn des de l'Institut Ramon Berenguer IV de Manel Macià, l'alcaldable de Junts per Amposta, que ha cridat també a la participació. Ha de venir la gent a votar amb moltes ganes. Hem acabat una campanya, la meva primera campanya, molt il·lusionat, i amb molta feina feta. Agrair a tota la gent que ens ha acompanyat. Les candidates de Podem i Demòcrates, Rosabel Recio i Rosita Pertegaz, ja saben què és seure al Saló de Plens. Ara, però, lideren dues noves candidatures a la capital del Montsià. Ja hem fet la votació i ara esperem que avui sigui un dia festiu per a la gent, que la gent vingui a votar en consciència i esperar a la nit els resultats. I recordeu que la història l'escrius tu. És la primera vegada que ens presentem en pocs recursos i en poca visualització, però estem molt il·lusionats perquè han fet una campanya molt propera i molt de tu a tu. Qui s'estrena és la candidata més jove, Cecília Castelló, que encapçala la llista de Ciutadans. Ha coincidit amb Miró al museu. La gent surti a votar perquè el resultat d'esta nit sigui el més plural possible i intenta demostrar que Amposta és plural, que hi ha diversos partits i que pugui sortir la millor representació de la realitat social i política d'Amposta. A partir de 8:00 del vespre, les incògnites es començaran a desvetllar-se.